Sortim al carrer a preguntar als joves preguntes sobre cultura general. Avui, història. Som-hi. Com porteu història? Jo no en faig. Jo tampoc. Bé. Bé, malament. Com el puto cul. De puta madre. Quines dues ciutats japoneses van ser bombardejades pels Estats Units al 1945? Hiroshima i Nagasaki. Hiroshima i Nagasaki. Correcte! Sé una, Hiroshima i l'altra Nagasaki. Correcte! No sé, però suposo que la bomba és Hiroshima, no? Sí. Quines són? Sí. Sí. Hiroshima. Molt bé, i l'altra? Visca l'Espanyol. Sabeu on es van originar els Jocs Olímpics? A Grècia. Atenea. Atenes és la ciutat. Grècia. Correcte! Grècia? Grècia. Grècia? Correcte! Vale. Seguim. Estàs on fire, vols la tercera tu? Vale. Com es deien els bessons que, segons la llegenda, van fundar la ciutat de Roma? Romo i Remo. Rèmol i Rem. Rèmol i Rom. Algo així. Rem. Molt bé, Ròmul i Rem. Ròmul i Rem, a tota la vida. Ròmul i Rem. Ròmulo i Rèmulo. Perfecte. Quin any va arribar Colom a Amèrica? 1900... Oh, no, no. què digueu? 1492. Jo entre el 4 i el 9. El 1000... 1870 i alguna No, 1492, no? Molt bé, clavadíssims, 1492. Visca l'Espanyol no val. 42. El què, 42? Els gols que portem a Lliga. No sabria respondre? 1828. A quin any va morir Franco? 1975. Es diu cultura general. Pues fa poc. Fa poc és quan? Fa 40 anys? 76. 75. Ni idea. Orgullós de no saber-ho. Sí que va morir el 20 de novembre Has dit lo difícil i lo fàcil no. perquè és el meu cumple. Em sap greu per tu. Oca i el Valle no se toca. Quins anys va durar la Guerra Civil Espanyola? 3, del 1936 al 1939. 1930 o 1920. Ni idea. A 3 anys, del 36 al 39. Clavats. Del 36 al 39. Acabó el 76, creo que fue. 32 al 38. Seríeu capaços de dir-me els noms dels 3 últims presidents de l'estat espanyol? Mariano Rajoy, Pedro Sánchez, Zapatero, sí, en diu ell. Et diuen pel pinganillo que Zapatero. La suda, saps? Tu series capaç? Em sona com Zapatero, o I sigui... Pedro Sánchez? Zapatero. Només em sé Rajoy. I ara us falta el d'abans i el d'ara. Era Calvo, no? El Zapatero. A mi em dius política, Pedro Sánchez, Abascal... Rajoy, Pedro Sánchez, compta, no? I a l'altre, l'Aznar. No? No, el Zapatero! Correcte. Zapatero, Rajoy, Pedro. Quina guerra commemorem l'11 de setembre? És la diada, no? Exacte. Clar. D'on surt la diada? De la guerra... Anava a dir dels segadors, però no. Celebra en plan que vam aguantar un muntó. Catalunya en aquell moment semblava Japó per la bandera. Te la sudava Espanya, no? Almenys aquesta te l'hauries de saber. Sí, és el dia de la revolució... Industrial. Hòstia, la diada, no? Sí, quina guerra commemorem? La independència de Catalunya. Que això no va passar mai. Bueno, durant 8 segons. La derrota de Catalunya contra Contra el propi estat espanyol. Però com es deia aquesta guerra? la dels segadors. De cuando invadimos Sudamérica, ¿no? ¿No? Yo qué sé, yo me voy. Successió. Molt bé, successió. I per acabar, seríeu capaços d'explicar el per què de les 4 barres vermelles de la senyera? Era algú de la sang d'un rei. Quin? Jaume, es deia, no? Quan va morir no sé quin rei va agafar la seva sang. Quin rei? Jaume I, no? Guifré el Pilós. No el coneixen ni a casa seva. Oh, calla, això m'ho sé jo. Això m'ho sé jo. És l'escut que va fer el Palós. Vaig fer així amb la... Es va fer així amb la sang i vaig fer així a l'escut. El Grifel Palós. Pilós, però vale. Pelos, no? Molt bé. Quan estava sangrant... Qui? Pues el rei, mi capitán. Pilós. Molt bé! Algunes últimes paraules? Visca el Barça. Visca l'Espanyol. Guanyarem la Lliga. De cuando invadimos Sudamérica, ¿no?